al Camp Nou. Us he dit que estàveu molt guapos, però no m'hi he fixat bé. Haig de tornar. Sí, jo també he vist la foto. Atenció, la passada per Pedraza a l'interior de l'àrea, posició boníssima, Pedraza, gol. Gol de Pedraza, han trobat ara un forat, una autopista per la banda esquerra de l'atac. Bruguet, la dreta de la defensa del Barça, la passada en profunditat, Pedraza es planta sol davant de Ter Stegen, poca cosa hi podia fer el porter alemany. Marca el Villarreal, 40 de la primera, Barça 0, Villarreal 1. Pues Pedraza que ho ha fet molt bé, ha arribat amb contundència, ha xutat a porta i ha marcat, cosa complicada i ho ha aconseguit fent, s'abraça als seus companys, Emery ho celebra amb molta tranquil·litat i orgull, es pentina, i Pedraza que dedica el gol a algú, un amic o algú, i tranquil, amb el cap cot, anant cap a la seva zona. Sí, li han guanyat l'esquena. Jo crec que Adama és el que volia cobrir a Pedraza. Alves estava fora de la seva posició i Adama és qui perseguia Pedraza, que ha guanyat molt bé l'esquena. No sé si és Parejo el qui la posa, però l'assistència és boníssima i Pedraza que defineix bé amb la cama esquerra davant la sortida de Ter Stegen. Sí, Alves estava molt fora de posició, estava jugant pràcticament per dins com a migcampista i Adama arriba tard i Pedraza ha vist Això, Jo crec que és fora. Compte González des del bar, que això ho haurà de revisar. Una Emery que s'indigna, va directe cap a la banqueta per seure, una mica emprenyadot. L'agafa la pilota Ferran, vol assumir la responsabilitat, però a mi m'ha semblat que era fora. El peu és veritat que està fora, No sé si la cama, el genoll, aviam... Però hi ha contacte? És fora. Sembla fora, El VAR està revisant el gol del Sevilla per possible fora de joc. El treuen fora, si la treuen fora ja està marcat amb l'esprai l'àrbitre. I serà falta lateral favorable al Barça. Recordem que, com que és cas de dins i fora d'àrea, això no cal que ho vagi a mirar l'àrbitre al monitor. Li diuen des de les rozes i llestos. Com ha posat l'esprai, amb quina elegància l'àrbitre, Anul·lat el gol del Sevilla. Sevilla 0, Atlètic Club 0. Déu-n'hi-do. La falta és perillosa. Sí, la vol Dani Alves, està Araujo per allà, no sé si li està demanant que li tregui una mica Alves per rematar o li està dient on li ha de posar, ara va a l'àrea ja directament Araujo, en tot cas és una falta lateral però és xutable. Sí, també podria xutar, jo crec que és més per centrar, però podria xutar Dani Alves, a veure. El 8 de la segona part, Barça 0, Villarreal 1. La penja Alves, la rematada fora! Córner finalment, la rematada que ha fet l'Anglès, diria, l'ha acabat desviant un jugador. Libre, no? Poden canviar el partit i segur que Xavi vol acabar també amb bon peu aquesta temporada, amb tot el que ha passat. Ha sigut una temporada molt complicada i si bé s'han aconseguit els objectius, doncs tot és més fàcil si avui s'acaba amb una victòria amb un bon regust de boca. Compte el Villarreal, la passada per Pedraza, molt bé ara Dama, ha fet el treball defensiu, però rebutja fatal i ha regalat a Moi Gómez, gol. Què fa Dama? Sí, és ha rebutjat amb la cama esquerra a l'interior de l'àrea, però l'ha rebutjat cap al mig, sense mirar on anava la pilota. ABC del que no s'ha de fer. Aprofita el regal Moi Gómez, 9 de la segona part, es complica més. Guanyar l'última jornada de Lliga, Barça 0, Villarreal 2. Havia fet bé la cobertura Dama, però després li ha regalat el gol a Moi Gómez. Moi Gómez que ho celebra amb tot l'equip fent una pinya, un jugador nat, preparat pel gol i que ara mateix torna a donar... La centrada d'Alves, l'enèsima, no hi arriba Ansu Fati, se recupera Dembélé, poqueta cosa del francès. A veure, la centrada de Dembélé és una altra centrada sense solta ni volta, la recuperarà a l'altra banda Jordi Alba, enxat el banderó de córner enrere per Riqui Puig, Riqui amb Busquets, Riqui en horitzontal per Alves, té posició de xut, xuta Alves, Rulli el rebot, vinga Ansu, gol! Anul·lat. Fora de joc. Per fora de joc, entenc que d'Ansu Fati, en el moment que xuta Dani Alves. S'haurà de revisar, però de moment el gol anul·lat. En directe sembla clar perquè estava massa sol Ansu Fati i ara veurem amb la repetició si s'equivoca o no en línia. Rulli que no l'ha pogut aturar i agafar i que l'ha rebotat i li ha deixat els peus d'Ansu Fati, que ha pogut aprofitar l'ocasió que al final no ha valgut la pena. En directe tampoc m'ha semblat que el xut d'Alves fos tan bo perquè el deixés Rulli a peus d'Ansu. Un peu, És un peu, jo crec, d'Ansu. Sí, l'anul·larà, jo crec. Molt poc, Realment és molt poquet i algun extrem li deu fer... Sí, l'anul·la l'àrbitre, instàncies de González al VAR, vaja, ratifica el que ja havia assenyalat l'assistent, per tant continua el 0-2, 28 de la segona part per al Barça contra el Villarreal. És que la tenia l'última. Però, hòstia, us esteu pentinant dades com si no hi hagués demà, amics del Camp Nou. Sí. És un... Vaja, hi ha rècords, Molt bé, tu.
molt bé. Ballera també està calladet, però també s'està... Emery fitxarà Molló. Escolta, Ballera aquest cap de setmana no porta un cap de setmana que només li hagués faltat estar dijous a Belgrat i feia hat-trick, eh? Sí, la veritat és que sí. Déu-n'hi-do. Igual que la Laia, Mira, quan anava sense tu anava cantant Champions. Ostres. Això acabarà malament encara. La centrada buscant Urier, s'atrapa Quina rapidesa, de pim-pam. Sí. Quan afegeixen, Sergi? Quants? 4, no? Sí, 4. 4, sí. T'has deixat els prismàtics, tu, Sergi? Sí, no me'ls deixa. 4 minuts, no ens perdonen ni això. T'hauria de deixat els meus, és veritat. Conduera no té cap tipus de compassió, eh? No. És veritat que hi ha hagut la pausa d'hidratació i els canvis. Vull dir. Sí, però que vaja, ja està. Perquè hi ha hagut dies que han perdut 300 minuts i n'han afegit 2. I que a més ja està, no? La Conference League és per la Real i s'ha acabat, no? I ja està. Sí. I tercer llavors l'Atlético, no, Marta? Està guanyant? Sí, està guanyant, tercer l'Atlético. Continua guanyant 0-2 al camp de la Reial Societat i el Sevilla continua guanyant 1-0 a l'Atlètic Club. El Barça, per tant, acabarà segon a 13 són del Madrid? Sí. Sí, 13 del Madrid. Mira, donaré la meva dada també. 73 punts, la puntuació més baixa del Barça a la Lliga des de la temporada 2007-2008. 67, aquella temporada, que és l'anterior a la 2008-2009. He dit la lògica, vull dir, l'anterior als 6 títols, no? I ara que has dit això, recordo que el Barça havia de sumar 4 punts dels últims 6 al Camp Nou per no fer pitjors números com a local a la Lliga que la temporada passada. I només de sumar 3, els 3 de l'últim partit. O sigui que una altra xifra que, en aquest cas negativa, que el Barça aconsegueix aquesta temporada. És un dels punts, per mi, importants i prioritaris, fer-se fora al Camp Nou. Sí. És que, si no, no hi ha manera de dubtar cap títol. Bé, el que s'ha de fer és això, és intentar fer un bon mercat d'estiu, intentar reforçar la plantilla com vol l'entrenador, amb les baixes que s'han de fer i les palanques i tot el que vulgueu, i a veure si amb una pretemporada sencera Xavi construeix un equip que s'assembli a l'equip que vam veure a finals d'any, no? I després de l'aturada jo crec que també el vam veure al partit contra el Sevilla i en algun altre moment, no? Xiulets, Xiulets perquè el Barça estava remenant la pilota al mig del camp perdent 0-2 en el temps afegit. Sí, no trobava profunditat i el públic també s'impacienta. Ha aguantat molt, Sí, ja. Mira. Bé, és que entra poc i massa, Clar, és que al final és que no estàs anant ni intentar-ho ni atacar, és que... Per la pilota Riqui Puig, espera que si fan ara el tercer, això acabarà com el Rosari de l'Aurora. Chukwueze, a l'altra banda Estupinyan, es planta sol davant de Ter Stegen, la centrada, sort que no ha triat bé. S'ha equivocat, sí, perquè darrere tenia 3 passades. Sí. Tenia sol Jackson al punt de penal, perquè només l'havia d'empènyer. Sí, Tot més enrere, entrava Capú, estava penya, ho va fer molt malament Estupinyan. Vinga, que a l'altra banda arrenca Frenkie de Jong per Riqui Puig. Riqui s'atura, pressionat per Aurier, que li pren la pilota en primera instància. Busquets a la dreta per Dembélé. Dembélé la deixa per Memphis, el xut, tapa la defensa del Villarreal, rebutja ara la pilota a l'equip groguet i aquí s'acabarà el partit d'aquí uns instants. Acaba de marcar la Reial Societat, ha marcat de cap John Guridi, per tant, Reial Societat 1, Atlètic de Madrid 2, quan s'està acabant ja el partit, falten 30 segons. Casualitats de la vida, l'última pilota que ha tocat Dembélé, l'última pilota que pot haver tocat Dembélé amb el Barça és un esforç defensiu, corrent per la banda, cosa que no és la seva habilitat principal. No. 15 segons, ja haurem arribat al 94, Munuera tingui compassió, mira, xiula, l'ha tinguda, s'acaba, xiulada, que tapa l'himne del Barça, però xiulets al Camp Nou, així acaba la Lliga i la temporada 2021-2022, Barça 0, Villarreal 2, el Barça ha anat clarament de més a menys en aquest últim partit i sobretot arran del 0-2 s'ha desfet absolutament i ha acabat frustrat, impotent i guanyant-se els xiulets amb mereixement del seu públic. S'abracen Capú i Araujo, també a l'Anglès i Jordi Alba. Veurem si hi ha algun jugador del Barça que es queda al mig del camp per acomiadar-se, sobretot aquells que tenen